Natalia Sánchez. Natalia Sánchez es la primera persona que nos va a hablar hoy. Es miembro del Secretariado Nacional de la CUP, es historiadora, es regidora del Ayuntamiento de Figueras y consellera comarcal del Grupo de la CUP del Consell Comarcal de l'Alt Empordà. Está muy vinculada a los movimientos sociales y ecologistas en su comarca y también está vinculada a la productora Metro Muster, que ha hecho documentales tan reconocibles como Ciudad Morta o Tarajal, si mal no lo he dicho. La pregunta que le haría a ella sería, bueno, ¿cuáles son las ventajas de tomar partido? ¿Tiene ventajas tomar partido? Ponlo encima, no te estorba, ¿no? Epa. Bé, bona tarda. Moltes gràcies a tots i a totes per ser aquí, especialment a totes les companyes que han fet possible aquest acte. Les avantatges de prendre partit són moltes, però especialment no podem parlar d'això sense parlar de que a dia d'avui aprovar lleis per votar, informar del dret a vot, imprimir i custodiar paperetes, avui és un delicte. I, per tant, totes les persones que també avui en aquest acte desobedient estem aquí, el que fem és prendre partit. Ens hi va molt més del que sembla. No només es tracta de guanyar la independència o mantenir-nos en l'autonomia, perquè aquesta autonomia que coneixem ja no existeix. No cal que us expliqui el conte del nou vestit de l'emperador. Aquests dies estem veient com el règim va totalment despullat i davant d'aquesta nuesa l'únic que hi veiem és demofòbia i autoritarisme. Les entranyes d'aquest estat espanyol consolidat sobre el règim del 78. Les línies que l'estat està traspassant de forma tan explícita no són noves pels que portem anys lluitant per l'alliberament nacional i social dels països catalans. L'estat ha traspassat línies que ens mostren com és en realitat. Ens mostren que és un estat que es manté bàsicament per la força. Perquè si es mantingués unit per raó d'arguments, no tindria por a exposar aquests arguments en un referèndum. Estan caient les caretes d'un estat antidemocràtic, un estat demofòbic. Aquesta involució democràtica va més enllà d'un sol partit polític. És tota una maquinària d'estat que s'hi adequa perfectament i ho estem veient aquests dies i des de fa molt. Deia que ens hi juguem molt, molt més perquè ens volen fer por a no fer el referèndum, però pel camí, insisteixo, estan ensenyant la seva veritable cara, la que fa temps que veiem, però que ara ja no hi ha cortines de fum o maquillatges que valguin. El món està veient la nuesa d'un estat en fallida. I la por que estan aconseguint no és a fer el referèndum, precisament és a quedar-nos en un estat que ja és infumable. Afegit al que ja coneixíem, a les tortures, als rescats de bancs, als corruptes campant alegrement amb amnisties fiscals sota el braç. Per tot això, la gent d'esquerres, tota la gent amb sensibilitat democràtica i transformadora, siguin independentistes o simplement no ho siguin, ens hem de convertir en militants de l'1 d'octubre. Perquè qualsevol projecte de futur en aquesta societat passa perquè l'1 d'octubre s'imposi el desig a votar sobre les amenaces de l'Estat i els seus aliats. Nosaltres defensem la plena independència i la Confederació dels Països Catalans, però qui sincerament defensa una Espanya federal ha de ser conscient que la batalla de l'1 d'octubre també és la seva batalla. Tota la gent que anirà a votar l'1 d'octubre estarà portant fins a les últimes conseqüències allò del sí que es pot. Que ens diuen que no es pot votar? Nosaltres diem sí que es pot. Guanyar el dret a fer el referèndum implica molt més del que sembla. Implica una societat que vol decidir i vol desobeir. L'1 d'octubre volem decidir sobre la independència, però l'endemà serà sobre els drets socials, sobre el benestar de les persones, sobre el medi ambient i sempre, sempre, sempre sobre els nostres cossos, sobre les nostres vides, perquè l'1 d'octubre parlarem de la vida digna que volem construir col·lectivament. A dia d'avui ja no hi ha marge per la negociació. Que no busquin dreceres per fer possibles marxes enrere. Amb l'estat espanyol l'autodeterminació no es pot acordar. L'autodeterminació només es pot exercir i és el que hem de fer. Per sort, podem escollir en aquest embat ètic al costat de què estem, què ens defineix i què ens fa
que la vida valgui la pena ser viscuda. Esfilagarcem les nostres vides amb decisions que fan una teranyina de valors, efectes, importàncies i prioritats. I no és poc. De fet, ho és tot. Un dia decidim afrontar problemes que ens isolen de forma col·lectiva i construïm projectes que ens situen al món, en un moment, en un lloc precís. Per sort, aquest país s'ha construït amb persones que no han retrocedit. I pel que els devem, ens toca recollir-ne el llegat. Gent que s'ha gastat autobusos per fer arribar el transport públic als seus barris, que s'han organitzat a la clandestinitat, que han maldat per fer valdre els seus drets, que no ens facin creure que som un poble mesell i poruc, perquè simplement no tenim por. Que la por és l'eina dels poderosos i quan la història en l'expliquen els caçadors, els lleons sempre surten malparats. Sabem que prendre partit pren mil meravelloses formes en l'exercici quotidià de la dignitat. Quan exigim un dia el respecte als nostres drets laborals o potser si ens manifestem contra els desnonaments, quan ens indignem pel maltracte sistemàtic per origen, sexe, gènere, desig o capacitat, quan decidim cuidar la nostra educació pública, quan estudiem la nostra cultura i la cuidem, quan defensem el dret a viure amb tota la diversitat que això comporta i estimem aquesta diversitat, prenem partit. Quan escrivim en parets, papers, que volem governar-nos nosaltres, que volem governar-nos nosaltres perquè ho sabem fer i no ens calen tuteles, estem prenent partit. Quan cuidem la vida en un món competitiu i depredador, que no valora ni el temps ni els records, sinó els dividends i els contractes, estem prenent partit. Quan anem a contracorrent pel simple fet de fer allò que creiem que està ben fet i que és just, prenem partit. Des d'aquesta humil decisió de no retrocedir, la CUP agafem el relleu de Gramsci, qui deia que viure vol dir prendre partit. Qui veritablement viu no pot deixar de ser ciutadà. La diferència són parasitisme, són covardia i no són vida. La indiferència és el pes mort de la història. La indiferència opera potentment en la història. Opera passivament, però opera. És la fatalitat. Allò amb què no es pot comptar, torça programes i arruïna els plans millors concebuts. És la matèria bruta, devastadora de la intel·ligència. Nosaltres també creiem, però, i estem molt convençudes, que els dies i els mesos que venen seran una oportunitat històrica, perquè els lleons escrivim, per fi, la nostra història. Creiem que estem en aquesta fracció de segon, en aquest instant en què Rosa Parks no s'aixeca de la cadira. Una fracció de segon que per nosaltres durarà anys. Podem aixecar-nos i deixar el lloc a la indiferència i al relat dels caçadors, o podem quedar-nos assegudes, amatents, fent història i prenent partit. Totes juntes, ara sí, amb un gegant, no passaran. Passarem nosaltres, les que creiem que governar-se és el que ens toca, les que volem votar que sí, també les que volen votar que no. Els qui no estan disposats a que ens tutelin més, els qui ho volem tot i els qui ens deixarem la pell perquè aquesta oportunitat històrica sigui la clau de la República. I aquesta actitud no és una actitud gratuïta. Si actuem així és perquè confiem en la força del poder popular. Confiem que traurem el múscul popular necessari, com en tantes lluites del passat, per arribar allà on volem. A celebrar el referèndum, a guanyar-lo i a proclamar la República Catalana. En aquest sentit, no defalliu i sobretot, somrigueu perquè guanyarem. Visca els Països Catalans i visca la terra. Ya tenemos una respuesta a una pregunta. ¿Tiene sentido tomar partido? Tiene sentido. De hecho, yo aún iría un poco más allá. Si en tu vida tú no tomas partido, ¿la has vivido tú o has vivido la vida de otro? Es más simple, ¿verdad?